Pues, quasi que ara veient el Jaume, la història de l'abastament de Tarragona i el de Reus és molt semblant. És a dir, a l'any 82 nosaltres teníem aigua salada, per dir-ho d'alguna manera, i ells no tenien aigua, que van arribar a portar aigua. Ja comencem, Reus, Tarragona, i això no acaba mai, no acaba mai. Llavors, diguem-ne que l'abastament, ja ho diu bé, abans era Saur, i a l'any 82, una mica més, a l'entrada del 83, es va constituir Matza, no? Però crec que aquesta és la imatge que teníem llavors, no? Les fonts de l'Oliva, que jo vaig venir aquí a Tarragona amb 10 anys, i per mi era escandalós haver d'anar a Pallaresos o aquí a la Font de l'Oliva a agafar aigua. Per això una de les primeres coses que ens vam ficar amb el cap va ser resoldre-ho. Llavors, en aquella època es va posar en marxa la potabilitzadora del riu Francolí. I ara que veig a la Carme i a la Teresa, el Real Decreto 1492 de novembre que establia o substituïa el Codi Alimentari del 67. Van ser aquelles dues fites que aquella potabilitzadora va tenir que implantar uns sistemes d'anàlisis més exigents, plaguicides, metalls, en una zona que teníem una sèrie de recursos subterranis, a veure quin era el pitjor, per dir d'alguna manera, uns contaminats de l'activitat industrial i uns altres d'intrusió marina. I amb això afegíem el riu Francolí. D'aquesta història va continuant amb el tema de l'any 85 amb el Consorci i podem dir que l'any 89 es va resoldre, per dir d'alguna manera, el problema del... A día de hoy existe la acreditación. ¿El por qué? Nadie se lo ha planteado el por qué existe. Vamos a ver, existe simplemente por una razón muy sencilla y es que tanto administración como sociedad, como otras partes, como compradores necesitan en un momento determinado determinar si su producto o un servicio cumple o no cumple. ¿Qué requisitos tiene? Esos entes generalmente no tienen medios, entonces necesitan que alguien realice ese trabajo. Entonces lo que se crea es la figura de la acreditación. Y la acreditación no es nada más que una tercera parte independiente que lo que hace es manifestar que ese organismo evaluador de la conformidad, que ese laboratorio, es competente técnicamente para ejecutar las actividades que hay en su alcance. O sea, esto no es que el laboratorio esté acreditado y es bueno, no. Esto es que sabe hacer lo que viene en el alcance. Que es un concepto también que todo el mundo dice, no, yo estoy acreditado. Sí, estás acreditado, pero para algo. Para cosas sí y para cosas no. Porque lo más importante es que el laboratorio lo que hace es demostrarnos a nosotros que es competente técnicamente, es decir, ¿cómo lo puede hacer? Pues lo hace primeramente porque nos envía la documentación o la vemos allí y hacemos una evaluación profunda de la documentación del laboratorio, tanto de gestión como técnica, principalmente técnica. Es decir, lo que primero hacemos es un análisis de esa documentación, ya sea previamente a la auditoría o durante el proceso de auditoría. Y luego lo que hacemos es simplemente una visita, o varias visitas luego en el tiempo, en la cual en esas visitas lo que hacemos es comprobar que las cosas se llevan adecuadamente. Y esa comprobación, los que tengáis laboratorio acreditado lo sabréis, y los que no, pues os lo digo, lleva implícito un examen directo de la ejecución del trabajo. O sea, es un examen directo. Nosotros estamos presentes y obligamos o vemos lo que se está ejecutando en ese momento. De tal manera que le ponemos a prueba. A los analistas que sufren la auditoría, ellos realmente lo pasan como un examen, con todo lo malo que es un examen. Es decir, se ponen nerviosos, ese día no salen las cosas, bueno, de todo tipo, ¿no? Porque es un examen para ellos. Están demostrando su competencia técnica en la ejecución. Luego hay una supervisión periódica en seguimientos y evaluaciones, es decir, nuestra relación no es de una vez, sino es a lo largo del tiempo. Es decir, estos señores que llevan 20 años nos han visto muchas veces, no tantas, con lo cual es bueno, porque si no ve mucho no es bueno.
tampoco. O sea, si se nos empieza a ver mucho en el laboratorio, tampoco es bueno. Lo justo y necesario, que es pues entre 15 y 18 meses, casi 20, que es lo normal. Si empezamos a reducir a menos, es problemático. ¿Y qué ventaja tiene trabajar con un laboratorio acreditado? Pues para los que trabajan, pues primeramente se minimizan los riesgos. Es decir, yo parto de una confianza. Entonces, lógicamente, hay menos riesgos de que se produzcan problemas, ya que los datos, como pone ahí, en principio deben ser fiables. Y si no son fiables, o sea, si hay un problema, el laboratorio tiene unos sistemas de control que permiten detectar el problema y actuar, que es lo más importante. Los que estaréis sufriendo auditorías, veréis que últimamente los equipos auditores son muy pesados con el aseguramiento de la calidad, con los controles de calidad y con el control de calidad de las intercomparaciones. Bueno, eso es porque debe tener sistemas muy fiables el laboratorio para poder determinar su propio control y establecer su propio autocontrol. Bueno, se reducen los tiempos y costes, lógicamente, pues las decisiones se toman bien a la primera, ya que el laboratorio tiene resultados fiables. Aumenta, vuelvo a lo mismo, aumenta la confianza de ese laboratorio. Todo esto se basa, sobre todo los organismos evaluadores de la confianza muy privados, digamos, de empresas muy privadas, que llevan muchos años trabajando en el tema de acreditación y trabajan en el tema de declaración de conformidad, todo lo basan en la confianza. Es decir, yo contrato a A o B en función de que me dé confianza o no me dé confianza, con lo cual para ellos esto es fundamental. Para que os hagáis una idea, suspender a una entidad de inspección de estas nacionales, que todos tenéis en la empresa, suspenderle es despedir personal. Se quedan sin trabajar. O sea, automáticamente paran. O sea, cuando hemos tenido decisiones de esas, ellos paran. Durante 3 o 4 meses ya no pueden trabajar. Pues se les van todas las autorizaciones. Y tienen que replantearse el personal. Con lo cual esto es muy, muy serio. Porque ellos se basan en la confianza. Cuando pierden la acreditación, pierden la confianza, pierden todas las autorizaciones que tienen y se quedan fuera del mercado. Y bueno, he puesto un ejemplo, pues en el control de aguas de consumo y Legionela, pues se previenen pues, riesgos de la salud, lógicamente. Pues lo primero que se van a enfrentar es que para el 2020, si no me confundo, sí, en noviembre de 2020, tienen que estar acreditadas por la nueva norma. La 17.025 ha sido modificada y ha cambiado. Los cambios desde el punto de vista técnico no son muy profundos, es decir, vamos a seguir evaluando igual, los laboratorios van a tener que seguir validando los métodos igual, calculando las incertidumbres igual y haciendo los controles de calidad igual. Lo que cambia es algunos aspectos más digamos, de gestión. Un cambio importante es que cambia la estructura de la norma y es más moderna. Es una norma que se aproxima más a todas las 17.000. Y cosas a destacar importante, aparece la palabra de riesgos. Aparece mucho en la norma la palabra de riesgo. El análisis de riesgo. El análisis de riesgo, además, para que el laboratorio tome decisiones en base a ese análisis de riesgo. Esto es algo muy moderno. Yo, sabéis, toda la directiva, todos los sitios aparece la dichosa palabra de riesgo. Bueno, pues en esta norma también. Cosas así destacadas, luego son cosas muy puntuales, de temas de imparcialidad que piden un poco más, pero, por ejemplo, da mucha importancia a la parte de muestra y toma de muestras, haciendo que ya sea una actividad equivalente al mismo nivel de laboratorio, lo que hace es que habla mucho sobre el muestreo e incluso establece cómo se tienen que presentar los informes y todo esto. Y luego otra cosa también destacable es que introduce y habla mucho sobre la declaración de conformidad. Antes era un párrafo, ahora ya es un apartado. Habla sobre declaración de conformidad y sobre el tema de opiniones e interpretaciones. Los que estéis metidos en esto, ENAC saca el CGA que interpreta esto y habla también de opiniones e interpretaciones en cuanto a la acreditación, porque se pueden acreditar. Hay sectores, por ejemplo, de sanitario, de sanidad en cuanto a patólogos, que el tema de opiniones e interpretaciones lo van a meter dentro de la acreditación. Esto es principalmente, y luego el sistema de gestión, que como veis, en esta visualidad, en esta parte que he hecho, el sistema de gestión es un punto de toda la norma, uno, pequeñito, que va al final. O sea, que aquí lo más importante es todo lo demás, es decir, toda la parte técnica que va detrás, porque valoramos competencia técnica. Otra cosa importante es que nosotros hemos sacado eso, que se llama la nota técnica 86, ese documento, que lo que va a permitir es que los laboratorios declaren en los alcances el método de referencia en la cual basan sus procedimientos. Esto nos lo solicitaban, es decir, nadie sabía, el cliente cogía y ponía PNT 348A5B8RV, que no sabían a qué se refería. Bueno, pues ahora va a poner eso y debajo pone método basado en ASTM, estándar métodos, la norma UNE correspondiente, que es también una novedad. Con lo cual estamos en un proceso de cambio de alcance, en un proceso de revisar y de ir decidiendo. Otro es a los que, pues el cambio, la novedad reglamentaria es el cambio del Real Decreto 140 con eso, que obliga, sobre todo a los laboratorios les afecta en varias cosas. Una es los métodos de microbiología, que hay que cambiar a normas, el límite de cuantificación y la incertidumbre que establece cuál debe ser, lo que pasa es que da un periodo largo, y que no afecta directamente a ANAC, más es, desde el punto de vista comercial sí, que es que obliga que a todos aquellos que están por encima de 5.000 muestras tienen que tener todos los ensayos acreditados. Ahora es todos. Ese es el cambio, ¿no? Y luego, pues dos cosas que no he dicho. Este laboratorio también, nosotros sacamos 2 programas de acreditación en medio ambiente. Uno es el de piscinas, que es para
declarar qué laboratorios pueden hacer el control de piscina porque tienen una serie de parámetros acreditados, y otro que está a punto, ya está aprobado, está a punto de publicarse, que es el programa de acreditación de aguas de consumo, que también es para declarar los laboratorios que pueden hacer pues, los análisis de control, los de grifo de consumidor, etcétera. En el caso de Masa está acreditado para el programa de acreditación de piscinas. Hay nada más 9 laboratorios acreditados, pues es uno de los 9 acreditados. Y esto es un poco la visión de esto. Y creo que ya está. Y nada, muchas gracias. No sé si me he pasado. Per la part de les aigües urbanes, a l'octubre de 2017 la comunitat ha iniciat un projecte d'avaluació d'aquesta directiva Urban Waste Water Treatment Directive, que la llamem la OWWTD. Doncs han elaborat una roadmap per a l'avaluació del que ha donat aquesta directiva durant els quasi 30 anys d'existència. Han identificat les qüestions clau que han sigut problemes d'interpretacions, de definicions, de coherències amb altres directives, etc., que es tenien que arreglar. Els principals punts que s'han detectat de moment a nivell de la directiva 271 són bàsicament respecte a les descàrregues de sistemes unitaris, són que la filosofia del tractament end of pipe no és satisfactòria, és a dir, per tractar grans volums d'aigua quan plou, utilitzar una filosofia de end of pipe de tractament al final no és suficient com per realment protegir el medi ambient contra allò, amb volums tan grans. Per tant, s'han d'adoptar altres tipologies de mesures prèvies amb allò. Després hi ha una necessitat de vigilància, d'instruccions de verificació de reporting dispares entre països, cada país porta les coses de la seva manera, i de tècniques de vigilància. Aquí nuestros colegas de ENAC tenen treball per intentar trobar unes maneres, uns criteris més internacionals de mesurar en alguna forma els impactes de tot el que és les depuradores sobre el medi receptor. Això són una mica tots els tallers que estan oberts ara per progressar i tirar endavant a nivell d'allò. Què passa amb tot el que són micropollutants? Hi ha els microplàstics, que hi ha actualment un estudi que s'ha fet a nivell encarregat a Economia, doncs és un treball que està intentant fent que la comunitat europea tingui clar els impactes i quines són les polítiques de reducció de tot allò de microplàstics dintre el medi ambient, que això normalment ja surt a transparència i que podrem consultar allà. Hi ha també a nivell de microplàstic la comissió que ha demanat a l'Agència Europea de Productes Químics, l'ECHA, d'avaluar l'impacte de microplàstic sobre el medi ambient i la salut de les persones, perquè hi ha tota una problemàtica amb això, amb la finalitat d'intentar restringir el seu ús a través del REACH. Això és una mica el que intenten fer, i cara a començament de l'any que ve normalment ens presentaran les conclusions. Doncs hi ha, per exemple, alguns països que ja han començat a prohibir l'ús de microplàstics en determinats productes d'higiene corporal i cosmètics i pasta de dientes i coses d'aquestes, però això no és una tendència generalitzada a tota Europa, però hi ha un començament. El problema que tenim amb els estudis que hem fet amb determinades depuradores és que, clar, diferenciar una fibra d'un polímer o d'una fibra d'un teixit natural, per dir alguna cosa, o el que sigui, és dificilíssim, i fins i tot tenim resultats molt incoherents. Per tant, a nivell de fàrmacs hi ha una publicació de l'estratègia de la Comissió que queda pendiente de recibir, però teòricament hi ha un document que sortirà, i després també una mica la filosofia que s'està aplicant a nivell del legislador és intentar reduir la presència de determinats components bàsicament en base a l'Extended Producer Responsibility, és a dir, intentar desviar la responsabilitat medioambiental sobre el productor
I els que hem passat per aquest procés d'acreditació sabem molt bé què vol dir haver passat un procés d'acreditació. No és fàcil, però si això ens situem 20 anys enrere, això encara era bastant més complicat. I per què era complicat? Sobretot per vosaltres, que veu ser una miqueta els capdavanters i que veu tirar una miqueta del carro. De fet, veu ser el primer laboratori acreditat aquí a Catalunya en aquest sector. Doncs no teniu... Deixeu-me fer un incís. Parlaré de Matza, però se m'escaparà molt sovint l'expressió nosaltres. I és que no me'n puc deslligar. Vull dir, com que hem viscut tota aquesta etapa històrica de l'acreditació, doncs moltes vegades també m'hi sento implicat i llavors disculpeu-me aquest canvi de subjecte que faré sovint. 20 anys enrere no era fàcil acreditar un laboratori, sobretot perquè no hi havia referents. Sabíem molt bé el que s'havia de fer. Teníem una norma que anava desglosant què havies de fer amb personal, amb equipaments, amb materials de referència, etc. Però el com ja era un altre tema, no? I aquí, aprofitant que avui també hi ha els companys d'ENAC, jo crec que ENAC va jugar un paper importantíssim en aquells anys, que és difondre primer el marc normatiu i que era aquesta norma, amb múltiples seminaris que vau fer per tota la geografia espanyola, i després, sobretot, per la tasca de formació que vau fer. Jo recordo els curs d'aula, no sé si molts d'aquí els vau fer, però allò, a mi aquell curs em va canviar la vida, en el sentit, primer perquè va ser una experiència vital brutal, i després perquè vaig sortir d'allà convençut de dir, Conrad, això es pot fer. Em deia que aquesta trajectòria per mi hi ha dos aspectes claus rellevants a destacar, que són una miqueta la clau de l'èxit, no? En primer lloc, jo crec que continuem sent fidels a l'objectiu o a la raó inicial de per què ens vam acreditar. Per què ens vam acreditar? Ho ha dit també l'Òscar en la seva intervenció, per demostrar que som competents tècnicament per fer allò que fem. I què és el que fem? O sigui, què produïm als laboratoris? Al laboratori produïm un paper, una butlleta analítica, però aquella butlleta analítica, el valor afegit que hi posem en aquell paper o ara en els mitjans electrònics que hi ha, és donar una informació fiable, també ha sortit en les presentacions precedents, però jo hi afegiria una altra cosa, una informació fiable i útil, perquè si aquesta informació no és útil per prendre decisions, ja podem estar acreditats, no serveix per res. Per tant, jo crec que avui en dia, 20 anys després, continuem sent fidels a aquest objectiu, a aquesta raó, i després, si l'hem mantingut durant 20 anys, durant 20 anys han passat moltes coses. Els mètodes han canviat, la tecnologia ha canviat, tot ha canviat, la societat ha canviat, hem canviat nosaltres com a professionals i hem canviat com a ciutadans. Fa 20 anys hi ha unes coses que no demanàvem i ara què demanem? Demanem informació, demanem conèixer les coses, tenir-les online en els nostres dispositius mòbils i que sigui una informació actualitzada i contrastada. Per tant, a banda d'aconseguir també l'acreditació i mantenir-la, hem tingut que fer una altra cosa, que és adaptar-nos a tots aquests canvis. Dit això, la directiva jo penso que amb aquesta valoració que faig no entraré en el detall perquè no sóc expert i segurament m'equivocaria, però sí que faré aquesta miqueta valoració global. Jo crec que la directiva té unes quantes coses molt bones. La primera és que es tracta d'un text refós. Venim d'una directiva de l'any 83 i que ha tingut diferents modificacions al llarg d'aquests anys. Refondre tot això amb un únic text, jo penso que això dona claretat a l'hora d'interpretar i aplicar la normativa. Per tant, molt benvinguda sigui. No? I després aquesta directiva no és una directiva aïllada, que no estigui vinculada amb res més, sinó que està molt interrelacionada i connectada amb altres polítiques de la Unió Europea. Tots els temes dels objectius sostenibles de l'Agenda 2030 o l'economia circular que també comentaves. Tot això és un paquet de mesures directives que estan entrellaçades les unes amb les altres. No? Si les coses les fem no per tenir un producte comercial, sinó les fem perquè l'aigua és un bé públic
que va destinat a la ciutadania. Però hi ha dos aspectes per mi claus a destacar. Un és la incorporació de l'avaluació del risc. Això ens canviarà la manera de veure les coses, la manera de treballar i d'enfocar els problemes que tenim. Perquè aquesta avaluació del risc el que et permetrà després és adaptar el control del teu subministrament a la realitat que tens en quant al risc que allò pugui tenir per la població. Això vol dir que no tothom haurà de fer exactament el mateix, sinó que la directiva permet incorporar variacions dins aquests controls sistemàtics que es fan. Per tant, això és una miqueta, com en diríem, una mesura de control de proximitat del teu abastament que tens. Per tant, això per mi és clau, és importantíssim. I és una avaluació del risc que no es fa només en el que sigui el tractament de l'aigua, sinó que va bastant més enrere, en tota la captació i una miqueta més enllà en el que són les aigües originals, però va també fins al final. El que és la distribució, a la xarxa, però també la distribució dins les cases, dins els domicilis, i ja sabeu molt bé que introdueix també alguns paràmetres nous que abans no hi eren. I l'altre gran factor per mi clau d'aquesta directiva és tot el tema de transparència i de la informació. Ho he dit abans, estem en un món en què volem la informació online, la volem calenta, actualitzada i que sigui verídica. I això ens obligarà tant a les empreses que feu el subministrament com a la pròpia administració a fer canvis radicals en la manera de fer les coses. Moltes vegades la visió que tenim és cap a dintre de casa nostra. No? Treballem la informació, treballem les dades per tenir informació per nosaltres. Però és que ara ens està demanant la directiva que aquesta mirada l'hem de projectar una miqueta més enllà cap al ciutadà. No?